Avui tenim un notisord especial. El que veureu és la situació que s'ha viscut avui a Barcelona. Des de les 9 del matí, moltes persones s'han aglomerat, la majoria, estudiants, alumnes sords, però també d'oients, que han volgut agrupar-se per donar recolzament a una protesta davant l'edifici del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Hi havia més de 100 persones manifestant-se, la majoria estudiants, però també hi havia familiars, amics que es volien recolzar, inclús altres alumnes oients. S'organitzaven per donar-se visibilitat. També hi havia el president de FASOC, l'Antonio, que hi ha estat present. Quin era l'objectiu de la manifestació? Protestar i exigir més hores d'intèrprets dins les classes per l'alumnat sord. Fins ara, els intèrprets que anaven treballant se'ls ha rebaixat el sou fins a 200 euros. Al mes tenen 200 euros menys el sou. Clar, la qualitat es veu minvada de les classes, no funcionen. Per això demanen ampliar l'horari d'intèrprets dins les classes. L'alumne sord també demana tenir les mateixes hores, que les mateixes hores de classe tinguin intèrprets per tenir una bona qualitat de la classe. Per això demanen que no se'ls minveixin els drets, volen més hores amb intèrprets i un horari total de les seves classes interpretats. Per això el Departament d'Ensenyament fins ara ha estat preocupat o ens ha fet cas en les demandes? No. Fins ara ha ignorat totes les protestes. Per això s'han ideat una nova forma de donar-se més visibilitat i que no es desplaci la llengua de signes. I això es demostra en que ara està més viva que mai. La llengua de signes continua la lluita i no descansa. Tots estem demanant i protestant, com s'ha vist avui a la manifestació. Han vingut molts medis, la ràdio, la televisió, han estat gravant i l'objectiu és fer-ne difusió i que la societat se n'adongui de la problemàtica. Per això ara podreu veure tots els vídeos de la coordinació, tots explicant, també alguns alumnes afectats sords explicaran la seva situació i les seves declaracions. Ara ho podreu veure. Joder, no hi va retardar, eh?
em faria vergonya haver de baixar a mirar les pancartes quan hem tingut dues reunions. Estem a l'espera d'una reunió a la tardor, que suposo que serà el desembre, potser per Nadal. També la senyora consellera, la senyora Meritxell Ruiz, estem esperant que faci el favor de dir alguna cosa o de respirar. El silenci administratiu potser és pitjor. Potser ens dona més força, més empenta i més ganes de continuar lluitant i de prendre totes les mesures judicials que siguin necessàries. Estem farts. Hem dit prou. Ja està bé. Estem aquí a la porta del Departament d'Ensenyament per Instagram. Va.